Bon dia, Oriol Junqueras vol seguir liderant Esquerra. En una carta adreçada a la ciutadania diu que es veu amb cor i amb força per seguir endavant i reclama el suport de la militància. De fet, en cas de repetició electoral, Junqueras es podria presentar perquè l'amnistia ja s'estaria aplicant. I és precisament Esquerra qui té la paella pel mànec perquè això passi o no. D'entrada, els republicans diuen que es volen quedar a l'oposició, però sense la seva ajuda el bloqueig provocarà repetició electoral. L'altra opció és donar els vots a Illa a canvi d'algun benefici social per a Catalunya, per exemple, extraescolars gratuïtes. D'aquesta manera podria donar temps al partit a repensar-se mentre fa oposició. En canvi, anar de nou a eleccions pot suposar el tot o el res per Junqueras, un plantejament semblant al que ha fet Puigdemont, però molt arriscat en l'actual dinàmica electoral. Podria condemnar Esquerra a estar pitjor que avui en diputats. A més, segons una informació de Vox Populi, en cas de repetició electoral, Pedro Sánchez amenaça en fer coincidir les eleccions espanyoles amb les catalanes per tenir més força i això està clar que a Esquerra no li convé. L'opció Puigdemont cada vegada té menys opcions perquè necessitaria el suport d'Esquerra i l'abstenció del PSC i ara mateix aquesta possibilitat es veu poc factible. Per cert, que el Senat va tombar la llei d'amnistia, però ara tornarà al Congrés per aprovar-se de forma definitiva. El director dels Mossos, Pere Ferrer, va respondre al ministre de Transports, Òscar Puente, que algunes acusacions no són certes i que els gestors de Rodalies són els responsables dels incidents. En futbol, el Girona va perdre 0-1 al camp del Villarreal i el Madrid va guanyar 5-0 contra l'Alavés. En bàsquet, avui comencen els play-offs de l'ACB, amb el Madrid Gran Canària, el Baxi Manresa, debuter demà a Màlaga, i l'altre representant català, el Barça, ho farà diumenge contra el Lenovo Tenerife. Avui, que és Sant Isidre, felicitats i per molts anys si celebres aniversari. El temps, altre cop dia insegur, pot ploure al litoral, prelitoral i al Pirineu. Això és tot per ara. Gràcies per la vostra atenció i que passeu un molt bon dia.